La nova gamma d'embotits sense carn vegui desenvolupada per Noel Alimentària de Sant Joan les Fonts ha estat guardonada amb el Premi a la Tendència de Salut i Confiança d'Innoval de la Fira Alimentària. Aquesta nova línia es dirigeix tant a persones vegetarianes com a persones que sí que consumeixen carn. Està elaborada amb una base proteica de clara d'ou i 5 referències que reprodueixen el sabor original d'alguns dels embotits més tradicionals, com el xorís amb pebre vermell, salami, botifarra catalana o mortadela amb olives.